Bé, bona tarda. Jo canvio de tema i volia preguntar, suposem que estem amb el suport que és el 9 de novembre, que guanya el sí, contra la voluntat del govern espanyol, evidentment. Com seria el dia següent? Es tenen que seguir pagant les factures, es tenen que seguir cobrant els impostos, que ara no tenim, que els impostos se'n van directament cap allà. Com es fa aquest canvi? De forma que sigui el mínim traumàtic per a la població, perquè em sembla que ningú té cap dubte de que la viabilitat econòmica de Catalunya està assegurada. Però a mi em preocupa aquest moment de transició. A veure, abans he dit que molts estats han fet independència i per tant la comunitat internacional té regles. D'acord? Bàsicament són tres les regles, jo les dic, les poden buscar per internet: la Convenció de Montevideo, les Convencions de Viena i les sentències de la Cort Internacional de l'Haia. Què diuen tot aquest conjunt de normes sobre l'endemà? Diuen que el 10 de novembre proclamem la independència i totes les lleis espanyoles de la primera a l'última estan en vigor a Catalunya. La diferència és que podem començar a esborrar-los com vulguem, però totes estan en vigor. El meu amic que vol conduir per l'esquerra no pot conduir per l'esquerra perquè el Codi de Circulació espanyol diu que es condueix per la dreta. Arribarà un dia, i nosaltres ja decidirem quin dia, que tindrem un Codi de Circulació català. I si s'havia decidit anar per l'esquerra, ningú ens ho podrà impedir. Per tant, totes les lleis espanyoles, totes estan en vigor a l'endemà. Per això, normalment el que es fa és que el Parlament proclama una Constitució provisional, que és una Constitució, és l'habitual. Una Constitució provisional és una Constitució que té 3 articles, que diu Catalunya és una república independent, el Parlament de Catalunya pot canviar qualsevol llei com vulgui i no sé què més. Una Constitució, diguem, per anar tirant. Perquè a l'endemà el que comença és el procés de discutir la Constitució catalana. I aleshores, en aquest procés, que normalment sol durar, un procés d'aquest estil sol durar un any i mig, doncs farem unes eleccions, triarem un Parlament nou, aquest Parlament nou elaborarà una Constitució, la discutirem com la discutim, votarem un altre Parlament, votarem un referèndum a la Constitució i a partir d'ahí començarem a treballar. Però això durarà anys, perquè, per exemple, hi ha una llei espanyola, un conveni espanyol amb el regne de Tailàndia que prohibeix als avions de Tailàndia aterrar a Barcelona. Diu que han d'aterrar per força a Madrid. Doncs, per ridícul que pugui semblar, aquesta llei serà una llei catalana i estarà en vigor fins el dia, que serà la prioritat 4.923, que un dels nostres agafa la maleta, se'n vaig a Tailàndia i li diu al rei: escolta, que això no té cap sentit, que li sembla que ho canviem. Per tant, si vostè està en un judici, les lleis que li aplicaran en el judici l'endemà seguiran sent les espanyoles. L'única diferència és que nosaltres ja no tenim límit, ja no hem de respectar res, tot ho podem canviar, però ho haurem de canviar ordenadament. Per exemple, nosaltres estem pagant a l'Hisenda espanyola. En el moment de la independència, el govern de Catalunya farà un decret que dirà: a partir de demà, les persones i les empreses han de pagar a l'Hisenda catalana i l'Hisenda catalana té aquest número de compte i a partir d'ahí començarem a pagar a l'Hisenda catalana. No caldrà res més, no haurem de discutir amb ningú. Això, som sobirans i això ho farem així. Vostè me dirà: sí, però jo que no vol pagar? Bueno, això passa en totes les hisendes del món. Les hisendes funcionen amb 2 pilars. Un pilar és, per la majoria de la gent entenem que hem de pagar impostos. Ens queixem molt i tal, però entenem que l'estat del benestar necessita impostos i es paguen voluntàriament. I n'hi ha uns quants que es dediquen a fer el xoriço. La hisenda, els que paguen voluntàriament ens cobra i els que fan el xoriço els persegueix. Què passarà? Que durant 2, 3 anys, 4, els xorissos viuran feliços perquè no tindrem l'aparell per perseguir-los? Pues segurament. Ara, al 4è any ja els ximparem, i al 5è, i al 6è... Abans ho he dit, és un procés. Totes les lleis, totes les que estan en vigor avui, estaran en vigor l'endemà de la independència.
però ja les anirem canviant a poc a poc. Aleshores, nosaltres, els polítics, decidiran, escolta, primer toca canviar aquesta, després canviarem aquella, després canviarem aquella altra i anirem fent. I en el tema d'Hisenda és un tema que jo crec que ens hem de preocupar molt poc. Nosaltres tenim una mania, i això sempre em fa molta gràcia quan parlo amb gent, no? Si no tenim la Hisenda pròpia, com ho farem? Escolta, la majoria de països independents s'han fet independents de la nit al matí, no tenien res preparat, i bé que han funcionat, no? És a dir, podem passar unes setmanes de lío, sempre tirant l'oliva en algunes coses, però nosaltres tenim molt que hi ha països que s'han fet independents sense tindre policia pròpia. Nosaltres ja la tenim. I s'han hagut d'inventar alguna cosa durant 6 mesos per veure què feien. La independència tampoc és de la nit al matí. Lituània es va proclamar independent l'any 90. Fins l'any 96 no se'n van anar, l'exèrcit soviètic no va abandonar Letònia. I s'hi van quedar 6 anys allà. I nosaltres, quan tu proclames la independència, poses en marxa la màquina del País Nou. La màquina del País Nou no arriba el dimecres. Necessita temps. Per tant, tu has d'anar seleccionant quines prioritats primer i has de donar seguretat jurídica. Al final, la comunitat internacional el que diu és, escolta, a mi no me canvia la llei a meitat per part. Vostès programen la independència, si vostès programen la independència, jo aquesta nit puc dedicar-me a assassinar gent pel carrer perquè el Codi Civil espanyol ja no val? No pot, perquè continua viu. Per tant, deixa la regla i a partir d'ahir tenim fet. Hola, bona nit a tothom. A mi m'ha deixat bastant sobtada, perquè això jo no ho sabia, no sé si altra gent sí, que dius que 2 mesos amb referència a la data del 25 de maig, que 2 mesos abans no i 2 mesos després tampoc, això sí que ho sabíem, però que el mateix dia sí. Però m'ha semblat, no sé per què, que tu penses que això potser és factible i pot passar. Per què? En què et bases? Jo he fet una hipòtesi, és a dir, ara estem a finals de gener. Si no ho recordem malament, i ara estic parlant de memòria, per tant igual m'equivoque, em sembla que el president de la Generalitat pot convocar eleccions amb 45 dies d'antelació, si no recordem malament. Igual és una altra cosa. És a dir, que el president pot decidir que convoca eleccions quan falten just 46 dies per al 25 de maig, que per tant serà no sé quan, març o el mes de març, no sé quan. Si la situació política evoluciona, no ho sé. Si la situació política es complicara extremadament i convingués, el president té temps per adelantar el procés al 25 de maig, però no al 26 ni al 24. Però el 25, que és un forat que ha quedat lliure per poder fer alguna cosa, amb els dies d'antelació que legalment corresponen. És a dir, ara el que ha passat és el Parlament de Catalunya ha demanat autorització per fer el referèndum. I ara els diputats l'han demanat també. Se suposa, seria una sorpresa que passarà una altra cosa, que el Parlament espanyol dirà que no. Per tant, el Parlament de Catalunya aprovarà la llei catalana de referèndums i per el que diuen, segurament, el mateix dia que s'aprova la llei catalana de referèndums, s'aprovarà la llei de convocatòria del referèndum. Molt bé. Imaginem que aleshores l'Estat espanyol diu que això impugna constitucional o no sé què fa. I pot haver una circumstància en la qual els partits polítics i el president de la Generalitat, més la societat civil, perquè hem de destacar que en aquest procés la interlocució és constant entre ANC, Òmnium, entitats sobiranistes i partits polítics, tot el món està parlant constantment, pot passar que diguen no podem esperar fins al 9 de novembre. Si no podem esperar fins al 9 de novembre, l'únic dia possible és el 25 de maig, perquè no farem eleccions el mes d'agost. Això és un despropòsit que a ningú li entra al cap i per tant no tenim una raó. Si és necessari per alguna raó que ara mateix no sabem avançar el procés, el dia serà el 25 de maig. És el que volia explicar això. Bona nit. La meva pregunta va una mica a la Constitució i a l'exèrcit. Per una cosa molt concreta, hi ha un article, si no m'equivoco, de la Constitució que diu més o menys que l'ejército és el garante de la vida d'Espanya. Bé, dit això, fa temps que estic llegint, corre, que aquest article precisament es va posar perquè quan s'estava discutint la Constitució, un diputat dels padres de la Constitució
li va arribar un sobre de l'exèrcit dient que o se pone o aquí passa alguna cosa. Clar, això mai ningú ha dit res formalment en públic dels implicats. Això és cert. Si això és cert, per tant, una llei elaborada a través d'una amenaça, quin vigor té? A veure, això n'hi ha hagut diputats que formaven part de la ponència que ho han explicat, que va arribar un sobre del no sé què major de l'ejército amb el redactat. O sigui, l'article està redactat en una caseta, no? Per tant, és evident que el treballador està fet sota amenaça, no? El problema de dir, això quin valor té? Bueno, pues el va votar la gent. Sí, però la gent no va votar. No, la gent no ho sabia, o la gent no tenia més remei, o la gent... Jo crec que discutir la Constitució espanyola, en aquest sentit, és problemàtic. És molt bo usar-ho com a argument, No oblideu mai el que he dit abans, la batalla ja està en l'esfera internacional. I per tant, explicar-li al govern dels Estats Units això, el govern dels Estats Units es queda blanc, quan ho veu i diu, però de què m'estic parlant, no? I per tant, usar-ho, diguem-ho així, políticament, és molt important. S'ha de dir, s'ha de repetir, s'ha de repetir i s'ha de repetir. Entre altres coses, perquè no hi ha cap altra Constitució democràtica del món que contingui un article com aquest. Això és un article mèrit d'una Constitució. Per tant, això. Ara, sí que és cert que impugnar la Constitució per això, sempre te diran que la gent no va votar. En aquest sentit és interessant, va dir un detall que em va sorprendre molt del president Mas quan va dir cap problema, si Espanya vol, voten la Constitució. Clar, la Constitució va votar al 70... fa molt de temps, no? En aquest sentit, si avui es votara aquesta Constitució a Catalunya, no seria impressionant, no? Per tant, això trencaria això, però aquest tema se sap, ja està explicat pels propis membres de la ponència constitucional, que el sobre va arribar tancat del text íntegrament redactat.